Insatisfacció corporal, perfeccionisme i autoexigència. Amb aquests factors comença l'anorèxia de la Maria Cuesta. Com ella, moltes persones es deixen dur per aquesta pressió i s'endinsen amb l'obsessió pel pes i per la distorsió de la realitat quant a la seva pròpia imatge. Si bé és cert que es parla de l'anorèxia com un trastorn en la conducta alimentària, poques vegades s'ha atrevit a trencar aquest tema tabú per parlar-ne d'una manera molt més íntima, personal i sincera. La Maria ho ha aconseguit i el fet que s'hagi atrevit a explicar la seva anorèxia nerviosa és el símptoma que corrobora que ja la té completament superada. I és que s'ha d'haver passat la malaltia amb èxit per agafar forces i valor per voler recordar tot el dolor passat i voler compartir-ho amb tots els possibles lectors del seu llibre. La meva anorèxia explica tots els pensaments, sentiments i sensacions d'un malalt d'anorèxia. També se li dona gran importància al paper de la família. Tant és així que els seus pares i la seva germana han participat en el llibre aportant les seves vivències, tot vist des d'una altra perspectiva. Així doncs, la meva anorèxia és ple d'emocions i moments molt durs. És per això que la seva presentació va estar plena de llàgrimes, nervis i nusos a la gola.